Per tant, la pressió estètica és forever. Malauradament, no? Com un tatuatge, no? Sí, una mica, una mica. Creus que al intentar arribar a aquest cos femení tradicional imposat genera malestar a les persones de sexe femení, sobretot? Sí, definitivament. Malestar amb l'alimentació, amb la roba que definitivament porta consum de certs productes, hi ha tot una moguda al darrere, no? I a tu t'arriba aquest bombardeig, Marina? Crec que hi ha una part de que amb consciència pots evitar, no?, arribar a certs continguts perquè ja tens un discurs més establert, però de totes maneres, si no els veus de manera crítica constantment a la televisió o a les xarxes, el que reps són aquests inputs. Hi haurà sempre algun dia que patiràs el malestar de la pressió estètica? Jo crec que sí, i que, per exemple, jo ara estic còmode en el discurs que tinc perquè, doncs, encara relativament, no? O sigui, soc jove, però sempre penso en com em sentiré d'aquí uns anys quan comenci a envellir, no? Perquè la dona, quan envelleix, també passa a ser molt invisible, no?, a nivell del que s'ensenya o fins i tot a la televisió. L'envelliment no forma part de l'imaginari de feminitat, encara que sigui la tradicional, no?